el país ha de començar a escombrar els problemes de casa intentant que no n'arribin de fora. No, però què vol dir això, exactament? El que vol dir que si tens problemes a casa teva, et soluciones i t'arregles els problemes de casa. Però depèn de quins problemes, no? Perquè depèn de quins altres problemes, el que fem és anar a buscar gent que ens els vinguin a resoldre. Hem tornat. Avui! Un altre podcast aquí amb Bernat Bernabéu i Isaac Paraire. Què tal, com esteu? Molt bé. Encantats d'estar aquí. Supercontents. Sí? Us he portat una mica de berenar. I per què ho has posat? D'on és? És de Prats de Lluçanès, coca i llonganissa. Oh. La llonganissa és a casa meva. Podeu venir sempre que vulgueu, Soler de Nuc. Molt bé. Moltes gràcies. Vam estar molt còmodes, per cert, Sí, a l'últim podcast. Molt còmodes. Ara anem a dir lo important. Avui parlarem del que no es pot parlar en els sopars d'aquestes èpoques, que és de política. En èpoques de Nadal i família, millor a vegades no tocar. Sempre s'ha de poder parlar de tot, eh? Hi haurà com una mica de pluja d'idees, no? Brainstorming. Per cert, me les van regalar per Nadal perquè vaig demanar salut. Clar. Molt bona. Pues Ja te la portaves preparada, eh? Vaya tió teniu per aquí, no? Vaya tió més raro teniu per aquí. Sí, no sé, però de moment m'agrada i crec que m'afavoreixen, les aguantaré una estona. a la banda, a la meva Marcos esquerra... Llorente. A la meva esquerra tenim a Isaac Paraire. I a més està a l'esquerra. A l'esquerra, clar. I més cap a la dreta tenim a Bernat Bernabéu, militant d'Aliança Catalana. Primer et presentaràs tu, després es presentarà l'Isaac. I per què primer ell? Doncs perquè comencem... Així ho diuen les enquestes. Voleu un... Així ho diuen les enquestes. Perquè el Joel té més de dretes. Ai. No. Perdó. Sisplau. El Jan no sap quina és la dreta. S'està així. Jo no sé... Bernat, qui ets tu? Bueno, Bernat Bernabéu, de Manresa, militant d'Aliança Catalana, i aquí per servir-los a vostès i a Déu. Toma. Isaac, qui és vostè? Jo sóc fill de Déu. És que m'ha impressionat. Ja podem acabar el podcast. La il·luminació. No, jo, Isaac Paraire Soler, de Prats de Lluçanès, milito a Esquerra Republicana, però sóc moltes altres coses més. No sé. Quina voleu saber? Més la política. Vale, doncs vaig ser alcalde de Prats de Lluçanès, vaig estar president del Consorci Lluçanès, vaig fer de director de l'Agència de Residus de Catalunya, vaig estar a la direcció d'Esquerra Republicana i ara estic jubilat de la política institucional activa, perquè penso que és el moment d'altres... Del Bernat Bernabéu. Bueno, el Bernat, millor que no li vagi gaire bé, diguem. Home, a mi si em va a la meitat com tu amb les portes giratòries, Sí, ja està bé. No hi ha porta giratòria en el meu cas, crec. Però, bueno. Ja és l'estil, acusar i llavors si un cas... Permeteu-me que amagui el ganivet aquí sota. Sí, amaguem ganivet. Està gravant o no? Sí, està gravant ja. Anaves al ganivet? No, dic, permeteu-me que amagui el ganivet aquí. No, però més que arribi pel fuet, que... Explico perquè no sé, avui potser haurem de callar bastant perquè aquí hi ha moltes coses a dir i perquè no sigui una mica un caos, traurem temes, traurem preguntes, n'hi ha un total d'unes 10 o 11, i tindrà 2 minuts. Comencem de dreta a esquerra o esquerra a dreta. Però podem fer una mica de... I jo abans, per això, si volíeu... Hi ha molta estona per parlar, Però si volien també posar en comú una mica alguna cosa, per exemple, preguntar a l'Isaac, no? Què pensa d'Aliança i a l'inversa, també podria estar bé. Tenim una cosa en comú amb el Bernat, hem vist, que és que no ens agraden les teves ulleres. Ja me les trec, prou, ja està. Ara! Aquesta era l'última, ja està. Per cert, va molt bé. Teniu un codi de descompte, després el passo. És de màrqueting. La pregunta, les preguntes que fem anirà així. Primer el Bernat tindrà 2 minuts per contestar la pregunta, màxim 2 minuts, si vols fem 10 segons, 10 segons. Posarem crono. Això que ens estalviarem. Jo tinc el relleu. Més o menys d'això. Després, 2 minuts tindrà l'Isaac, Que són molts. sense interrompre-us, i després rèplica que entre vosaltres dos ficareu en comú la vostra versió de la pregunta. Perquè així no és un caos, no hi ha cops de puny, no hi ha Ojo apunyalades. l'Isaac, que ja marca braç. L'estic veient fa estona. Està marcant braç. Us sembla interessant o És un no? cop de calor, no sé. Comencem amb la primera? Deve estar malalt. Comencem amb la primera? Sí. Sí, comença tu, va, que jo vull. Quina diferència hi ha entre un partit d'esquerres, com Esquerra Republicana, i un partit com Aliança Catalana? Comencem uns 2 minutets pel Bernat, 2 minutets pel senyor Isaac, i després ja fiquem en comú el que penseu. Molt oficial amb els números comptats i tot. No, collonant. Aviam, si us passeu una mica, no passa res. Ho reguleu. Ho regulem. Vale. No, a veure, a nivell... És a dir, hi ha moltes diferències, suposo, i de base programàticament parlant són completament diferents. Crec que segurament ens uniria
nexe comú que és la independència de Catalunya o la independència de la nació catalana, tot i que demostrat està que Esquerra Republicana ha sigut un airet, no, de l'espanyolisme en els últims anys. Per tant, crec que seria una diferència bastant gran, no? Que uns són pseudoindependentistes, des del meu punt de vista, i nosaltres ens considerem nacionalistes ferms i defensors de la causa catalana i de la separació del Regne d'Espanya i de França per damunt de tot. Bona? Sí, bueno... També podria dir que hi ha moltes bases, podríem parlar d'aspecte social, podríem parlar de moltes coses, però una gran diferència. Crec que seria... Per mi una gran diferència és que no repartim carnets de veure qui és més independentista que un altre. Al final tu tens uns objectius per treballar per als teus entorns, per al teu futur, i llavors, l'Esquerra Republicana és veritat que és molt més que un partit independentista o que treballa per la independència. Per tant, això està claríssimament. No és un ariet d'Espanya, sí que és veritat que hi ha hagut moments determinats que ha pactat amb espanyols, Esquerra Republicana, al llarg de la història. Veurem què fan altres partits, de fet ho ha fet altres partits. Però Esquerra Republicana és un partit de tradició d'esquerres, republicà, catalanista, independentista, no nacionalista, és una altra diferència amb l'Aliança Catalana, i per tant que creu en la igualtat de les persones, la llibertat nacional, la llibertat social, la igualtat d'oportunitats, i és molt diferent de l'Aliança Catalana. Per tant, és una... Com si parléssim des de termes de màrqueting, com abans parlàvem aquí, és unes possibilitats molt diferents, vull dir, per res s'assembla en aquest sentit l'Aliança Catalana d'Esquerra Republicana. Molt bé. Per sort, per la meva sort, diguem. Bé, alguna rèplica al que ha dit? No, al final és que la pregunta és una mica abstracta, no? Al final sí que és veritat, és com demanar que s'assembla un gat a un gos, i són mamífers, no? Però al final no... Molt bé. I quin seria cada un? Perquè jo soc més de gossos. Quin seria cada un? Del gat i el gos. El gos perquè és més lleial. El gat se'n va a casa de qui li dona de menjar. Hòstia. I qui seria el gat? Esquerra Republicana. Vale. No, jo és que no m'agraden ni els gats ni els gossos. per tant, aquí em perdo amb la comparació, no m'hi trobareu. Tot i que a casa meva està ple de gats i gossos, però són els típics que saluden a tothom menys a mi, perquè jo no els hi torno. Jo vull dir una cosa, i és que bàsicament, per posar-ho una mica en context, la gent que no ha estat al podcast, fins ara ja ho sé que ho fem al minut 10 quan fem la primera pregunta, però bueno, aquest podcast és així. Va fort. Sí. En Bernat Bernabéu el vam portar fa, no sé, un parell de mesos, 1 o 2 mesos, i va tindre molta repercussió, vam créixer molt. No vol dir que nosaltres anem amb ell, però això. I l'Isaac també el vam portar fa 3 setmanes o un mes. Vamos, que no ens mullem, no? No, nosaltres no ens mullem, nosaltres només exposem les idees, que la gent opini i sàpiga què és, però que sàpiguen una ideologia i l'altra. I també penso que també és així una forma d'un debat. Dit això, qui votaràs? Dit això, t'ho diré al pròxim podcast. Això seria interessant saber-ho, però... Sí? T'agradaria, No, bueno, de fet m'és igual, vota el que vulguis, però està bé que ho digueu, no? Jo crec que no, Que no, crec que està millor al final del podcast, no? Així es queden fins al final. No està bé que ho diguin? La gent. No s'ha d'amagar, No sí, però bueno, també llavors és com... Quasi ho endevinaria, però, Ja. Jo no ho sé, és És que que me'l vaig trobar de estem festa. ficant Me'l vaig trobar de festa. Me'l vaig trobar. I ho vam parlar. No ho sabeu, però aquest noi va anar de festa a Prats de Lluçanès. Diu molt d'ell. El xubidasso. Sí, senyor. Bueno, mira, I s'han tu de també tindre has vingut? Tu aficions. hi has vingut mai? Jo sí a que vinc. Prats un cop i no em va agradar. Què? És una mica raro. Votaràs Aliança? No. Jo crec que el Joel... Vale. Ai, no. El Joel, jo crec que avui li vam dir, Joel, sisplau, no vinguis vestit de ben de quina manera perquè es notarà molt de quin partit vols d'això, no? Esquerra, una mica groc. La família, no? Exacte. Aviam, anem a la segona, Això la no ho he vols dir entès, tu, la Jan? família. No, No, perquè la meva mare va fer no sé què de l'Ajuntament d'Esquerra. Esquerra, sí. Calla. Es va equivocar, vols dir? No. Va. No ho sé. Dic jo la segona pregunta. Sí. Entra la mare del Joey. Apropa't al micro. I avui jo crec que serà interessant i portarem a 2 persones que debatran. I avui la segona pregunta... Ja hi són, les persones. Sí. Hola. Jan, limita't a llegir la... Esteu còmodes per això? Molt. Sí? Ha vingut un cop de calor, no sé per què, però... Bueno, Jo tinc calor, ja m'ho trauré. no passa res. Mentre no hi hagi sang, no passa res. I voleu fuet i llangonissa i tal? Jo de moment no... A mi perquè- no m'agrada Puc l'embotella. fer la broma que li he fet a l'arribar? Sí, pots fer la broma, perquè l'has dit 3 cops ja i la gent no la sap. Bueno, és que és humor negre, és igual, deixem pel final també. La gent pel final, perfecte. Està fantàstic. La segona pregunta seria: què en penseu de la immigració d'avui en dia si posa en perill la identitat catalana?
i també si esteu a favor, en contra, si ho veieu bé com una cosa en el país, si veieu... Jan, limita't a llegir la pregunta, tio. És que em fiques molt nerviós, tio. No, és que no fa riure. M'has allargat massa, tio, la pregunta s'havia quedat fins estona. La immigració... Ha quedat clara. La immigració d'avui en dia a Catalunya posa en perill la identitat catalana? Opinió. Bernat Bernabéu, 2 minutets. Sí, evidentment. La immigració massiva, invasiva, descontrolada, sense filtre, sense límit, posa en perill la identitat catalana quan et trobes en un procés de desnacionalització latent, constant, absolut, atacat per terra, mar i aire, no només per la immigració que arriba al nord d'Àfrica, sinó també per la immigració que arriba per part de l'estat espanyol, per part de Sud-amèrica. Al final tenim un procés de desnacionalització enorme, tenim un procés de pèrdua de la identitat, de la cultura, dels valors, de la llengua pròpia a Catalunya, i si a cada vegada anem perdent llençols, cada vegada anem perdent més drets, més llibertats, més catalanisme en general, i una Catalunya que ja costava defensar el català, una Catalunya on el català sempre ha estat en perill, amenaçat pel regne espanyol. Si li sumem cada vegada més milions i més milions de persones sense límit, és evident, vull dir, que és una cosa completament de sentit comú, que si en una societat hi tens 10 persones d'aquí, de cop te n'arriben 40 de fora, i a més aquestes 10 persones d'aquí no tenen llegat, no tenen descendència familiar catalana, acabes perdent tot el que ens fa nació, tot el que ens fa un sol poble, i ho posa tot en intradit. Sí, la immigració massiva, la immigració descontrolada porta a pèrdua de catalanitat cada vegada més. S'ha llegit bé l'argumentari, eh? Està tot claríssim. L'argumentari, està ben llegit. No. Jo crec que precisament a falta... O sigui, és una contradicció que potser tenim molts, però de fet el poble català és fruit de molts processos migratoris i és plural i divers, i com deia Paco Candel, no? Catalunya un sol poble i és fruit de molts processos, com deia, migratoris vinguts d'arreu, no? I per tant, la immigració d'entrada depèn de com la utilitzem, de com es fa servir, de com l'estigmatitzem, de com se'n parla, com es banalitza amb ella, fa un molt flac favor precisament amb la construcció de Catalunya com un sol poble, perquè, com deia, al llarg de la història el que fa és certificar que Catalunya precisament és fruit d'aquest mestissatge de diferents procedències i orgullosament que pugui ser així, no? Conviuen i convivim els nostres pobles i ciutats i carrers, persones de procedències, religions, creences, per sort, molt diverses, i el que hem de procurar és donar eines que això pugui seguir sent així. I per tant, en el fons, el que s'ha de vetllar precisament és la igualtat d'oportunitats. No tant d'on vens, sinó que tu puguis tenir les mateixes oportunitats per desenvolupar el teu projecte de vida independentment del teu origen. Aquesta és la clau. I per tant, a vegades el que es confon és un racisme claríssim amb un classisme evident, no? I per tant, són temes molt diferents. Estic disfrutant tant. Jo també, jo sentia parlar... El Bernat ha fet... moment de rèplica. No, perquè... Afavoreix o no? Al final és com un... Vaig veure un tros del teu podcast que és que Aliança tenia com un discurs populista, no? I al cap i a la fi... És una altra pregunta, això, però... Bueno, perdó, perquè me les heu passat i ho hauria d'haver respectat. Però de totes maneres, al final és cert, no?, que sí, que Catalunya pot tenir una herència de mestissatge i tot plegat. Vamos, m'ha donat la raó, eh? Sí, això apunteu, eh? Però com qualsevol país, o com qualsevol país, com qualsevol cuna mediterrània, tots tenen els seus orígens diversos i diferents. I això no creus que ens fa rics i que ens fa més plurals i més potents i que fa que conformi una societat més... No sé si ens fa més rics o més plurals, el que sí que sé que en l'actualitat ens fa més fluixos i més dèbils a nivell nacional. El què? El fet de tenir cultures del tercer món que ens posen en contradit tot el que nosaltres consideràvem assolit. Què posen en contradit? Els drets de les dones, l'homosexualitat... Per tant... la misogínia... Això no són les procedències, això són altres comportaments, igual que, per exemple... No. Bueno, de totes maneres, deixa'm acabar. També hi ha homòfobs i tot que tenen 8 cognoms catalans, eh? Sí, totalment, és evident. Crec que qualsevol persona i qualsevol país ha de començar a escombrar els problemes de casa intentant que no n'arribin de fora. No, però què vol dir això, exactament? El que vol dir
Que si tens problemes a casa teva, et soluciones i t'arregles els problemes de casa. Però depèn de quins problemes, no? Perquè depèn de quins altres problemes, el que fem és anar a buscar gent que ens els vinguin a resoldre. No. Només cal anar a veure qui treballa als escorxadors. Bueno, qui treballa als escorxadors és perquè s'ha fomentat una indústria càrnica que ha basat la mà d'obra barata d'importació i l'exportació de talent. Això no ho critiquem, o sí? Sí, evidentment. Vale. Vull dir, és evident que si nosaltres estem fent un fart d'importar mà d'obra barata que posa en entredit i en contradicció i en competència constant contra els nostres joves... A qui i els seus enriqueix salaris, aquesta mà d'obra barata? A qui enriqueix? Qui hi va bé? No, jo no estic ara parlant de qui enriqueix, Jo sí, jo que estic parlant d'un ho model estic fent. migratori que importa mà d'obra barata i exporta talent. Jo estic dient que el problema no és la immigració, sinó és la diferència entre les oportunitats que puguin tenir les persones que viuen i són d'aquí. És que el capital no té pàtria. Pues ets tu que parles de nacionalista i No, el nacionalista capital tot el no té pàtria. El capital no té pàtria. Per tant, el capital sempre Estem en un món globalitzadíssim, clar. afavoritzarà. Perdona. El capital sempre afavorirà tenir la mà d'obra més barata per damunt de qualsevol interès. Per tant, aquí l'Estat nacionalista català ha d'afavorir que les persones d'aquí tinguin uns sous dignes, tinguin unes condicions dignes de treball i que no hagin d'entrar en competència directa contra persones que estan disposades a treballar per uns sous molt més baixos Però que sí, nosaltres, quan dius persones d'aquí, què vol dir exactament? catalans. I què vol dir catalans, doncs? Que tinguin 8 cognoms catalans. No. Catalans, jo crec que totes les persones d'aquí sabem perfectament què és català i qui no és català. Què és català i què no és català? Perquè, Doncs, clar, és que en aquest sentit, a mi algú que hagi vingut de, no sé, que per buscar noves oportunitats, que vingui del Brasil o de Romania o del Marroc i viu i treballa aquí, és català. Aquí tenim no? un problema. O aquest no és català. Aquí tenim un problema de competència bàsica i penso que, has dit que eres sociòleg, no, jo crec que seria una cosa bastant normal, i és que normalment els catalans ens sentim orgullosos, no?, tenir comunitats de catalans per tot el món, de dir, hòstia, tenim una diàspora de catalans molt forta en comunitats catalanes, jo què sé, a Dinamarca, a Tòquio, és a dir, hi ha comunitats de catalans i mantenir les tradicions catalanes arreu del món, i tothom té molt clar que aquests catalans que viuen a Dinamarca o aquests catalans que viuen als Estats Units o aquests catalans que viuen a qualsevol part del món són catalans vivint a Dinamarca. Però en canvi, quan ens passa el contrari, i aquí a Catalunya tenim a brasilers o a sud-americans o a marroquís que venen a viure a Catalunya, els considerem directament catalans. No els considerem mai brasilers vivint a Catalunya. Per què no? Vull dir, No sé, és el que acabes de dir tu. No, però vull dir que deu poder tenir els mateixos drets, igual que un català que se'n va a viure a Els Londres mateixos per drets, una... els mateixos per deures, una, també, o sigui o que hi ha superiors. d'haver... El tema és que resulta que nosaltres ens posem calentíssims quan la comunitat catalana que viu a Londres queda al local del Barça per veure el Barça i fan castells l'11 de setembre allà, ens posa Però són calentíssims, catalans vivint això. a Anglaterra. Exacte, ens posa Són anglesos. No, catalans vivint a Anglaterra amb els drets i les obligacions que tenen els ciutadans d'Anglaterra, no? Realment. I és més, podria ser que amb el pas dels anys i amb les normatives i tot tinguin ja la nacionalitat fins Si i tot allà l'accepten. oficial. I si els ciutadans d'això. d'Anglaterra i Però vull els dir seus que- polítics dic volen ens que ens siguin posa calentíssim això anglesos. i després fan la festa del xai aquí els marroquins i ens posa les mans al cap. Diem, com pot ser? Com que com pot faci? ser? Clar, és increïble, com pot ser que facin la festa del xai aquí? Jo crec que sincerament Clar, que una quina comunitat diferència hi ha? catalana s'ajunti a veure el Barça o fer castellers no posa en cap mena de situació de risc als animals que foten a una banyera per tallar-los el coll al meu carrer, que trobis pell de xai per les escombraries, que hagis de separar els homes de les dones. Crec que això Escolta, crec de que és un males, principi. males praxis n'hi ha de totes les cultures La i tot mala això jo les praxis- denuncio, però les la mala males praxis praxis. generalitzada. Les males praxis generalitzades també n'hi ha de 8 cognoms catalans que no fan el Clar. reciclatge dels residus a casa seva. Jo no reciclo, Això també en tenim. jo no reciclo. Pues fantàstic. Jo no reciclo. Perquè és una mentida reciclar, no? No, perquè és una decisió meva personal pròpia. Doncs No molt bé, reciclo. t'estimes molt el país, tu. Jo crec que hi ha unes plantes de reciclatge que ja fan la feina per mi. Ara Ho em puc coneixes posar les com a ulleres. T'ho explico, eh? Em puc Vaig posar les estar- ulleres, no ara? Sí. Passem a la següent? Vaig a ser director de No, l'ens de no, no. residus i puc explicar com funcionen les plantes de De reciclatge. totes maneres, ho podem parlar després, perquè No, això seria una bueno, altra però tema. vull dir, perquè aquest Jo no reciclo negacionisme perquè no em dóna la és gana molt nociu, de això. reciclar i em fa molta ràbia. Doncs- És més, quan vaig independitzar-me a Manresa, al carrer Escudina sobre una mesquita, Sort vas tenir de jo poder-te vivia, independitzar. o sigui, jo reciclava. En el moment que em van imposar el fet de reciclar, em vaig rebel·lar i no. Però per I, què? i quan siguis alcalde de Manresa, què faràs? Jo no he dit que em presenti alcalde de Manresa Bueno, ni que tinc doncs- cap intenció de ser alcalde de Manresa. Però i què vol dir això, aquest negacionisme cap al reciclatge? Vull dir que això és una estima molt baixa cap al país, també t'ho dic. Estic en contra de la imposició del reciclatge a les persones individuals. Però i llavors a l'autopista si pots anar als 140, tu, eh?
Perquè estàs en contra que t'imposin anar a 120. Soc favorable del De què? model d'autopistes d'Alemanya. De que vagis com et surt dels baixos. Possiblement sí. Bueno, pues així anirem bé. Bueno, és per un llenguatge inclusiu, saps? Sí, si dius dels baixos... Sí, és veritat. Sí, com a conclusió de la immigració, conclusió és, uns diuen que fan nosa i els altres els acolliríem. Bueno, jo crec que estem d'acord en que hem dit que fa un país més ric. Aquí sí. Ah, no? Però ho ha dit abans, eh? No, jo he dit que estic d'acord en que tots els països de la cuna mediterrani, i especialment un país de pas com Catalunya, tenim orígens diversos, és evident. Del potser... Bueno, és que parlaria més, però vull dir que el problema de la immigració és per què han de marxar del seu país. I això no ho abordem. Per què aquestes persones han de marxar del seu país? Els conflictes... Qui no ho aborda? Qui no ho aborda? Ningú, ni jo tampoc. Ara anem a una de les preguntes, que és la següent, que farà el Santa, que potser és un altre dels problemes que molta gent Posa les pensa. ulleres. Jo aquí... Bueno, clar, com que ha dit que no reciclava, abans m'has dit que no hi creies en això, jo sí que crec en el reciclatge. Vosaltres recicleu? Jo sí. Jo sí, en principi sí. Però jo ja no sé si és que a l'escola m'ho van inculcar molt des de Però no sé petit. per què és malament. Vaja, tu tens una... Jo no dic que estigui malament reciclar, i de fet ell és el que diu, i crec que una de les solucions seria aquesta. Jo estic molt a favor de que l'educació afavoreixi el reciclar, perquè no crec que sigui dolent. És la doble vara de mesurar. M'imposen que recicli i no ho faig, però Totalment. m'imposen no sé què, doncs sí, depèn si em ve de gust o no. Sí. Següent. No, jo ara estava pensant que quan estaven xerrant ells, que és superinteressant el que diuen, si fem un edit i ens posen a una pista de tennis, nosaltres tres estàvem així, els tres, sí. però alhora, a més alhora, jo un moment mirava l'Isaac i he vist com el Jan i el Juli paral·lelament també feien així, dic, no, parirem un edit i com si estiguéssim veient aquí el parc. No, collonat, vale, ara ja ens posem en Seguim sèrio. controlant els temps o no? Perquè trobo que xerra més No, però perquè llavors hem deixat anar. Us donem 2 minuts sense interrompre's i després Quina sí que broma, podeu. eh? No sé si ha parlat més igual. Vale. La tercera és, com deia el Joey, també va per Limita't els a tiros. llegir la pregunta. Hi ha relació directa entre l'immigració, la delinqüència i la seguretat? Comencem per la dreta. Temps! Et dirà que sí. I tu diràs que no. És com apostar segura. No, a veure, jo crec que sí, evidentment. És a dir, jo estic convençudíssim que actualment a Catalunya tenim un problema amb la immigració delinqüencial, i és un fet. És que qualsevol persona que estigui veient aquest podcast, vosaltres, fins i tot l'Isaac, pot estar d'acord en que les persones actualment que cometen delictes, després ens podem ficar en que sí, la situació, que si cal, el que s'ha d'abordar és el tema de la pobresa, no sé què, perquè és l'argument que es fa servir sempre, no? Però I et sembla poc o què? Ai, perdó, que No, sí. tallat. Perdó. No, està bé, però no, evidentment que no. Em sembla que la quantitat de persones que tenim delinquint als carrers i que a més no són d'aquí, i a més que hem de mantenir a les presons de Catalunya amb el cost que això suposa, doncs evidentment negar la relació directa entre immigració i delinqüència és negar la realitat dels nostres carrers, és negar la realitat de que quan surts de festa qui t'atraca, és la realitat de qui li roba el bolso a la Sant Antònia quan va treure els diners de la pensió. És una situació que està als carrers, que es veu, que existeix i que podem buscar 1000 maneres de justificar, però al final és el que deia abans. Si importem misèria, continuarem tenint els carrers plens de misèria, plens de delinqüència, plens de tonteries que després a sobre ens hem de sentir a dir que és mentida. Isaac? Bueno, és que és mentida, diguem. O sigui, els carrers no estan plens de delinqüència i de misèria, Déu-n'hi-do, això és veritat. I cada vegada més, no?, el sense sostre que hi ha i tot. Per tant, la relació directa entre el fet delinqüencial i les persones que ho fan és el del poder econòmic, diguem, bàsicament. I per tant, tu tens, i és veritat que les persones nouvingudes tenen un risc d'exclusió social molt més gran que les que no, i per tant sí que hi ha una relació directa després de persones que són nouvingudes aquí, fruit de la immigració, i podríem parlar de per què són fruit de la immigració, que es veuen abocades, sense justificar-ho, perquè crec que no és la justificació, a cometre fets delictius. Després també a les presons, com deia ell, que crec que és un 52% de les persones... En menors era més, en menors va dir un 60%, que va venir el de Lledoners. Entre altres coses, 78%. també. I no sé si va explicar per què passa això. Vull dir, i perquè si tu tens una condemna, molt probablement els teus pares podran pagar que no entris a la presó en diferents casos, i en canvi amb altres no. Jo, que per un tema de la farsa de l'1 d'octubre vaig tenir molta he dit farsa irònicament, per si de cas, vaig tenir molta interacció també amb les presons i veies quin era quines persones estan dins la presó, el fet
de classe, el fet d'exclusió social, és el principal en aquest cas. Per tant, hem d'anar a l'origen de tot això. I em sembla que és molt irresponsable fer i utilitzar el discurs de la por perquè al final això va en contra al final també de la convivència i de tot. Jo sí que ho sé. Utilitzar-la, o m'ho sembla que ho sé, utilitzar-ho per generar més por dels nostres carrers, clar, estàs provocant que una noia veu uns pakistanesos repartint el kebab a les cases, per cert, sovint demanat per algú benestant que li fa mandra sortir a buscar el seu kebab, i els veu pel carrer i aquella noia ja s'espanta, no? I de què s'espanta? De què? Per què s'ha d'espantar? Doncs perquè li han anat menjant al cap que aquells pakistanesos la violaran. I llavors, això és molt irresponsable perquè de violadors, malauradament, n'hi ha amb els cognoms molt diversos, no? I hi ha etapes diferents. Hi ha etapes diferents. Però, de totes maneres, al final, la gent, el discurs de la por, la gent també té por a no arribar a final de mes, la gent té por de pagar els impostos que es paguen en aquest país, la gent té por a que, a més, ara li diguin si té un pis que li ocupin o que no pugui entrar que depèn de com... Però la gent no té por de si té un pis que l'ocupi, la gent té por de no tenir pis, que és que la realitat és una altra. La gent té por de no tenir una vida en condicions i digna. Efectivament. I a més, si tota la gent normal de peu de carrer li fots la matraca amb que a més, hem d'aguantar, hem de suportar a persones que venen de fora, a les nostres presons, a més, els hem de donar X diners cada mes quan surten, o els hem de donar certs serveis que no tenim ni els avis d'aquí, ni les persones que han cotitzat tota la puta vida aquí. Mira. Aquí entres en un problema de deixeu-me en pau. Si aquesta persona ve de fora i entra al nostre país a delinquir per molts motius socioeconòmics que tinguin, perquè totes les cases, totes les famílies catalanes tenen problemes per arribar a final de mes o tenen problemes... No és veritat. Bueno, vale. No totes les famílies tenen problemes a final de mes. Molt bé, doncs ara a partir d'ara li direm a les persones que han de solidaritzar-se voluntàriament i obligatòriament, com està passant, amb una persona, amb un nano que arriba del Marroc quan el seu puto rei s'està fotent les festes que es fot a París i no es fa responsable dels seus delinqüents. Hi ha una part molt preocupant de deshumanització del discurs aquest, que a mi em preocupa com a persona. No, deshumanització. O sigui, si trobes un nen que ha vingut amb una patera i tu el que vols és que es mori, a mi em sembla deshumanitzant. Cada persona, si agafem els casos individuals... A mi això em sembla lamentabilíssim. Si agafem els casos individuals, no, perquè m'acabes home, m'has dit això, perquè com que resulta que un nen del Marroc, perquè té el seu rei que és un corrupte i un no sé què, el deixaràs morir. Bueno, escolta'm, serà que el teu rei no ho és de corrupte? El meu rei no ho és. És un rei per imposició i a més ara m'estic menjant el del Marroc. Però el que passa és que aquí, si agafem cas per cas, perquè totes les persones d'aquest país, segurament tenia persones que van passar properes i fins i tot amistats, que van passar malament, que tenim tal, que tenim qual, que tenim tal. Però si agafem el fenomen de la immigració, perquè no es pot fer individual, es fa com a concepte, com a cosa gran, aleshores aquí és on entrem nosaltres i diem que poder tenim un problema. Que poder tenim un problema de gent que s'està aprofitant d'un sistema i demostrat està que el rei del Marroc obre les fronteres quan li dona la santa gana, que tenim un procés d'expulsió cap a Catalunya per diluir-nos culturalment i substituir-nos demogràficament. Per tant, estàs d'acord amb mi. Estàs d'acord amb mi que el problema és l'origen, no aquestes persones que es troben al mig d'aquest merder geopolític d'un rei corrupte. Però és que segurament per tu el problema és l'extrema dreta i no el Bernat Bernabéu com a persona. A mi encara no he parlat d'extrema dreta. No, però vull dir, oi que podem agafar les coses amb concepte i dir, hòstia, perquè que vingui un, el podem cuidar i acabarà ballant sardanes, però és que si en venen 75.000 de cop... És molt avorrida la sardana. Bueno, per tu... Sí, per mi. Sí, no, jo parlo per mi. Però excepte una cosa... Bueno, doncs a mi m'agrada més el xai que la sardana, sí. El xai segur que està bé. Sí. Molt bé. Però aquí ha deixat anar un comentari que és fals, diguem. És fals perquè el tema de la contribució que fan les persones nouvingudes, immigrants, a la seguretat social, supera de tros el que reben d'això. I per exemple, ha parlat de no sé què, de llavors els nostres aquí no poden cobrar pensió. I això
una altra cosa és que neguis les dades, que també es Jo no nego dona no bastant. les Però nego. vull dir que a les persones nouvingudes aporten, crec que el 10% del que és la Seguretat Social i reben un 1%. I per tant el desequilibri és molt gran. I és gràcies a les persones nouvingudes que es manté el sistema de pensions espanyol, que llavors podríem debatre si aquest sistema de pensions està bé o no sé què. Per tant, criminalitzar un altre cop això perquè tenen més prestacions i més aquest és mentida. Ara bé, no, totalment. I si tu vols, no Ara t'ho bé. creguis. Però Ara és bé. veritat que hi ha Què vol dir ara la immigració... Ara bé, que vol dir moro, volies dir, Això... No, que les cunyetes també me les sé, Vull dir que, sí, i amb la immigració també faig humor, No passa res, però igual que ho fem amb Humor negre. humor negre, sí. També. No, però vull dir que amb respecte es pot fer humor i es pot fer... Els límits de l'humor seria un altre tema a parlar, per cert. Els memes. Els límits. Però això no crec que tingueu incongruències, no? No ho sé. No, jo sóc molt d'humor negre. No ho sé. Sí, jo crec que això està... No sé, el veig molt sèrio, No, però perquè em sorprèn. Em sorprenen els arguments com que... No, però si no dic res que no sàpigues. No, exacte. I a més, és que a mi- la manera és que a mi de aquests- rebatre-ho és que a mi- molt fàcil és que a mi aquests i arguments- populista, que aquí és on anàvem. Però és que és diguem. molt populista també l'expressió volem acollir. Quantes persones voleu acollir? No, però jo això encara no ho he dit, No, però és el discurs, és el discurs. També m'has dit que deixaria morir un nen que arriba amb una patera. Vull dir, Bueno, jo això ho has tampoc dit tu. No, jo no ho he dit. Vull dir, sí, home, has dit no sé què, que té el rei corrupte i si ve un nen li tornem, perquè... Evidentment, el rei... Sí, evidentment. Bueno, doncs escolta'm, perfecte. Si tu Marroc penses no és així, un país ja en està. guerra, Marroc no és un No. país pobre. No, però sí. Totes les persones que venen al Marroc es foten la casa després allà. I se Ja. la carden allà i se'n van tots a estiuejar a Tànger, també se'n van tothom, estiuejar. Sí, Ja, bueno. sí. Sí. No, Collons, jo he vist que el carrer Escudina Tu de Sant coneixes a Bartomeu, tothom. allò queda buit per l'estiu. Evidentment que sortir al meu balcó... I també tens problema perquè se'n tornin a casa seva? No, que s'hi quedin. Vale. És a que dir, sí. si viuen tan bé allà, que s'hi quedin. No, qui ho diu que hi viuen bé? Si són aquí és perquè potser busquen noves oportunitats, dic jo. Tu No, veuràs les oportunitats que, no, evidentment, i els són hi per venir-te a prometem... robar. No, bueno, a veure, és que després ens contradiem, perquè si venen aquí i tenen unes oportunitats que després No, que resulta que agafin siguin mentida... uns 15 dies que se'n quines van de oportunitats? vacances. Quines No, és veritat que n'hi ha que oportunitats? venen enganyats, això també és Però veritat. quines oportunitats? No, vols n'hi ha que donar venen si no hi ha enganyats. oportunitats per la gent d'aquí? No, això és mentida. Quin nivell d'atur està ara? A quin nivell d'atur tenim ara? És que Digue'l. les dades d'atur són completament falses. Ah, vale. No, és a dir, amb els treballs aquest és el precaris, amb següent, els treballs és temporals... el següent pas a clar. la negació de les dades, també. Això és un No, és el manual nivell d'atur, d'estils. sí, clar, si et surt el Pedro Sánchez dient que el 2025 ha sigut el millor any, o l'Illa l'altre dia ha sigut el millor any per Catalunya, que estem en unes xifres de puta mare... No seré jo qui evidentment, defensi el Pedro Sánchez del Salvador Ens els Illa. hem de creure, evidentment que ens hem de creure les dades Però no oficials. sou del mateix, Vull dir, no? Amb el Salvador Illa o Pedro Sánchez? No. Home, els sou d'Esquerra, no entenc? Sí, Sí. però un és del PSOE i l'altre d'Esquerra Home, a mi- Republicana. Bueno, però Esquerra Republicana es sustenta gràcies al PSOE, A mi al revés, perdó. jo m'assemblo molt més a un militant del PSC i el PSOE que a un d'Aliança Catalana. Això sí. Vale. Això, sí. Doncs anem a la Orgullosament, per cert. quarta pregunta. La Fins fas i tot tu, a un del PSOE, Bueno, per això estem sent No sé, jo i el Jan amb les inicials ens hem perdut. Això jo. Va, quarta pregunta. De moment està... O sigui, no direm res perquè per dir alguna cosa i cagar-la, va almenys llegir i No, escoltar. però està bé que opineu, també. Ah, no, sí, jo quan em surt alguna broma com la del Xavi la dic. Però sempre va bé per trencar el gel, sempre va bé, més fa fred ara. Va, Aquí no, per això. Va, quarta pregunta. llegeix, només. Què suposaria una hipoteca? Una Torna, hipotètica. torna. Però no he acabat, per això. No, però saps quina és la paraula? L'he anat... Hipotètica. Què suposaria una hipotètica? No he acabat, per això. És que no sé de què Hipoteca. diuen. I una hipotètica majoria d'Aliança Catalana? De què? Què suposaria? Una majoria al Parlament de Catalunya, per exemple. Què creieu que... Doncs suposaria la solució a moltes de les coses que ens fan endarrerir-nos com a nació i com a estat actualment. Tindríem la força, Podeu escoltar, però això no passarà, O sigui que... però... Bueno, depèn, no passarà, tampoc... Bueno, no sé, ara per ficar-te el que una sí que no mica va passar va ser una majoria d'Esquerra Republicana No, això tampoc passarà, això i no tampoc van passarà. proclamar el que anaven a fer, No, Esquerra Republicana no ha tingut I- majoria mai. Bueno, però allò de Ja, donar-me ja, perdó, 68 perdó, diputats perdó. i us No, protegeu Esquerra la Republicana no. independència, no ho sé, vull dir, allò també... Esquerra no va tenir 68 diputats, Bueno, ho dic Junts per pel sí. Si Aliança Catalana governés en majoria absoluta, segurament podríem desplegar moltíssimes polítiques que són les que aquest país realment necessita i cada vegada, gràcies a Déu, més gent se n'adona que necessitem aquesta força. I sabeu que hi ha una cosa, mira, perquè precisament ahir vam estar al Parlament i parlant i debatent-ho, una de les principals coses que poder no seria transcendència absoluta per la gent de carrer, però
que al final acabaríem veient la voluntat política de l'Aliança Catalana seria el retall absolut i l'eliminació absoluta de subvencions a premsa i partits polítics. I això penso que és important dir què suposaria una majoria d'Aliança Catalana, doncs suposaria posar a lloc a tots els partits polítics i a tots els mitjans afins al règim autonomista i espanyolista per començar a parlar les coses de tu a tu. Perquè ara mateix, i l'Isaac, que porta temps dins de la roda política, sap perfectament de quina manera funcionen les subvencions a partits polítics, de quina manera funcionen les atorgacions a grups municipals, les subvencions a premsa, a fi, i si la gent ho sapigués, això seria una autèntica vergonya. I se n'adonarien que és una autèntica vergonya real. I això crec que seria les primeres coses que l'Aliança Catalana faria quan arribés a govern, a banda de desplegar un ampli programa electoral amb les competències que tingui possibles i treballar de veritat, no com va passar amb els anys del procés, per crear unes estructures d'estat i preparar la desconnexió d'Espanya i del Regne de França. Llavors, jo ara vull fer un incís, com per la típica frase que diem. Sí. Ja. Amb això de les subvencions dels mitjans públics, també és veritat, si tu ets una empresa d'armes i no vols que treguin articles de que la teva empresa privada X diari no t'interessa que ho digui, què fas com a empresa d'armes? No sé, no em dedico a l'empresa d'armes. Bueno, però és un exemple, què fas? Tampoc et dediques als diaris, no? No, bueno, i he tingut bastant més contacte. Amb això dels mitjans públics i privats, si tu no vols que parli... Una empresa privada al final té tot el dret del món, si vol fer un diari al final és el que pot fer. Sí, però al final... Jo el que no vull és que un partit polític o un diari rebi subvencions públiques. Vale, però un moment, que acabo. Amb això dels mitjans públics i els mitjans privats que són lliures, penso que és mentida, perquè si tu tens una empresa d'armes, l'exemple, i vols que aquest diari no parli de tu, què fas? Pagar. Compres accions d'aquell d'això. Pagar. Per tant, el diari privat lliure deixa de ser lliure. Penso que els públics estan regularitzats per una cosa que hem votat, i els privats estan regularitzats per grans empreses que no hem ni votat. Però és que jo no parlo de mitjans privats, és a dir, jo parlo de diaris públics. Tu vols que siguin absolutament privats? No, jo vull que no rebin subvencions de la Generalitat. Però després... Perquè són automàticament inviables. És a dir, el que no pot ser és que, per exemple, el diari Ara, que cobra 10 milions d'euros en subvenció, o el PSC, que cobra 10 milions d'euros en subvenció per desenvolupar la seva propaganda electoral, el que no pot ser és que no siguin viables sense aquesta aportació pública. És a dir, si el diari Ara vol, amb els seus collons, existir i triomfar, que ho faci amb els seus propis mitjans. Però els propis... però vull dir, els propis mitjans, saps què serà? Grans empreses que si per CaixaBank té un escàndol, no li renovarà la publicitat. Doncs no I passarà a ser... Però hi haurà una altra empresa que farà el mateix. Exacte, però l'únic que vull dir és que si els mitjans públics deixen de rebre diners d'algú públic, no seran lliures. Però això vull que quedi clar. El diari Ara és un expert, o Nació Digital, o VilaWeb, és un expert en abocar fake news absolutes de l'Aliança Catalana i moltíssimes. Per tant, aquí ens estem trobant que jo, amb els meus impostos, segueixo finançant diaris que continuen criticant a votants que no voldrien donar ni un euro a aquests partits. L'únic que volia fer era un incís dels mitjans lliures, que els lliures, que quedi clar que per mi no són els privats. No, volies fer un incís de que has estudiat. Perquè estudies això. No, però és molt important perquè precisament està aclarint una fake news que és una fake news. Només faltava que diguis que trobes a faltar el règim dictatorial del Franco, perquè és com només falta que digui això. Però és un gran tema, el tema de la llibertat d'expressió i el finançament dels partits i dels mitjans de comunicació i tot, perquè és evident que és una altra gran diferència d'un partit d'esquerres o un que no ho és en aquest cas, no? Perquè si ho deixes només en mans del mercat, precisament, abans ho parlàvem, no? Del què passa, i tu ho has respost molt bé. Jo crec que el sistema de finançament dels partits està mal plantejat i és fruit d'una herència de la dictadura també, i per això, i sobretot a l'estat espanyol, per això s'han dedicat els dos grans partits en parts, perquè també la generalització, no dir PP i PSOE són corruptes, bueno, tenen personatges corruptes tots dos, perquè són partits que han viscut d'això, però hi ha milers de càrrecs electes arreu de l'Estat i de Catalunya que per res són corruptes, encara que alguns es dediquin, no sé, el primer Bon Dia ja m'ha dit no sé què de les portes giratòries, vull dir que no, que bueno, no sé, quan no hi ha res de portes giratòries no
t'animaria a presentar-te a unes eleccions i a que la gent hagi de votar i tal. Això no és una porta giratòria, no? I per tant, el sistema de finançament dels partits s'ha de revisar, jo crec que s'ha de millorar encara més per evitar que hi puguin haver aquests tripijocs, i el sistema de finançament dels mitjans em sembla que és sa per produir una democràcia plural. Que és imperfecta la democràcia en partits polítics i mitjans d'aquest estil? Potser, però millorem-la, però que ho portem només a l'extrem de què és més sap el ciutadà. Però què és més sap el ciutadà? Què és més sap el ciutadà? O què consideres que és més sap? Perquè al final, si creiem en la democràcia i creiem en la gent de peu, què li pots plantejar a una persona? Que un partit es sostengui a base d'aportacions públiques, és a dir, pagades per ells, o que es sostengui a base de tots els militants que té? I això és una pregunta que també m'agradaria fer-vos a vosaltres. Jo crec que hi ha un mix perquè... No, mix no, és una pregunta d'A o B. Què preferim? La pregunta la fas tu, jo la responc com em sembla també. No, però és molt clara. Què preferim? Que els partits polítics, o si ens fiquessin en un vaixell, què preferim? Que els partits polítics es mantinguin a base d'impostos públics i militància, o exclusivament i estrictament de les idees que venguin i de la militància que aconseguissin agafar? És fàcil la pregunta. No, perquè és tramposa la pregunta en aquest cas. Jo considero que és tramposa. Llavors jo crec que en un estat democràtic hi ha d'haver una part de l'estructura de l'Estat que sostingui aquests partits polítics donant oportunitats a tots els partits polítics de base democràtica. Per això, alguns jo no els hi consideraria. Però aleshores estem d'acord en que estem jugant un partit que comencem tots fent trampes, perquè si nosaltres ens ajuntem aquí a fer un partit polític cobrarem 0 euros de subvenció pública. No, home, per t'has de presentar, t'has d'establir, t'has de fer tots els programes. Exacte, per tant podem parlar que estem jugant la Ponferradina contra el Barça. No cal que sigui la selva, això, no? Tampoc. Bueno, però estem d'acord en que el PSC aleshores té un criteri electoral, o sigui, de subvenció electoral, i té una capacitat econòmica tan bèstia en comparació d'un partit amb tota la base democràtica i superguai que tu vulguis dir-li, que qualsevol... Però ja t'he dit que té elements a perfeccionar, ja t'ho he dit, això. Bueno, és que no és perfeccionar, és una estafa. Bueno, jo crec que té elements a perfeccionar. És una absoluta estafa. Estafa per què? O sigui, que l'Estat subvencioni els partits polítics per fer la seva activitat no és una estafa. No, el que és una estafa és que hi hagin, no sé, bancs que s'enriqueixin amb els estalvis de la penya i tinguin beneficis immensos i que, a més, l'Estat els hagi de salvar i aquí no passi res al cap d'un temps. Això és una estafa. Això jo t'ho puc comprar, però estem parlant de la subvenció dels partits polítics. Per què desviem els temes? No, l'acabes de desviar tu. No, és per l'exemple d'un altre cop la doble vara de mesurar. Segons què ens sembla una estafa, segons què no... Bueno, doncs escolta'm, jo crec que al final el que hem de fomentar... Jo em sembla realment hem de fomentar l'esperit crític a fondo, perquè quan tu fomentes l'esperit crític hi ha moltes coses d'aquestes que no passarien. Però és que jo crec que l'esperit crític s'està despertant a Catalunya, l'esperit crític està despertant, i precisament que Aliança Catalana tingui les expectatives electorals i que cada cop més gent parli de la Sílvia Oriols i Aliança Catalana és que realment tenen un esperit crític important. Perquè molta gent dels meus amics, fins i tot jo, havia estat de posicions d'esquerra, en posicions de molt més a l'esquerra o bastant més a l'esquerra que segurament tu. De la CUP? Jo havia estat a la CUP, a Navarcles. I al final, quan veus la realitat, quan veus el carrer i quan comences a veure que poder la culpa, no estic dient que siguin els immigrants, tots els immigrants, que sigui tot això, que siguem populistes, uns radicals, no, escolta'm, és que les esquerres heu governat aquest país i molts anys, a moltes ciutats, a molts pobles que estan pitjor que mai. I la gent comença a veure en opcions, digue-li més de la dreta, digue-li més del centre... Allò dels temps ho heu anat comptant o no? Perquè ara m'ha fotut molta estona, No. Un altre cop, no? Fer servir l'expressió de la gent, a mi això també hi ha... La gent cada vegada, la gent no sé què, la gent... Què collons, la gent? Vull dir, hauríem de veure-ho, No, perquè al final, no sé, potser tindreu molt bons resultats i, escolta'm, que no et desitjaré sort, però vull dir que jo no ho puc triar, això tampoc. Però utilitzar, com deia, aquests discursos a mi em sembla que és nociu. Però una cosa que no defujo és la responsabilitat de les esquerres en la forma de governar que ha tingut. No ho defujo. Jo he format part del govern de la Generalitat, un govern de la Generalitat que va fer moltes coses bé, però segur que d'altres les podia haver fet millor, per mil aspectes, per la majoria que no tenia, per la poca valentia en alguns aspectes, segur que hi ha coses que no s'han fet bé. Jo això no tinc cap problema en dir-ho i que crec que han de fer una revisió alguns partits, entre els quals el que jo milito, Esquerra Republicana. A mi em sembla que Esquerra Republicana està una mica
encasillada amb unes determinades coses i crec que necessita ara fer un repensament i una... Sí, això que ara dieu el jovent. I per tant, jo ja ho crec, això, ja ho crec que es necessita donar uns Però altres és que mentre la llenguatges. gent, com dius, no es pot dir la gent, mentre el català, els ciutadans catalans estaven amb uns problemes que no arribaven a final de mes, amb una inseguretat cada dia més al carrer, amb problemes d'habitatge, amb tot, la Generalitat de Catalunya es dedicava a multar amb 10.000 euros per dir que l'islam és incompatible amb els valors occidentals. Això és el govern d'Esquerra Republicana de la Generalitat. Doncs probablement és una multa barata. Què us sembla? És que Sí, la següent pregunta ja és una mica amb això. Sí, Molt maca la camisa, per cert, Sí, és com... Me la vaig comprar a Mèxic, a Li una va- boda del meu tiet. No, el seu tiet era el Sí, que vaig anar a una- coneixes, vaig el anar- Mac. El? Mac Lari, el seu tiet. sí. Vaig anar a Mèxic i em vaig fer la maleta, ho vaig portar per una boda Casament? i vaig anar i em vaig deixar la camisa. Però casament. Sí, Casament. casament és millor. Perdó, Per casament. cert, voleu aigua? Però boda és Sí, correcte, sisplau. Voleu aigua, Isaac? Sí, però que sapigueu Ah, que, tenim aquí, vale. sapigueu que boda és correcte, crec, en català. Sí? Bé, doncs. Doncs ja fareu una boda, Isaac i Bernat, quan vulgueu. Però et van deixar entrar a Mèxic o què? Sí. Vaig perquè- haver, però perquè vaig era per haver de 15 cantar dies. de mariachi. Ja. Vale, va. Les 6. Som-hi. Vols- Les 6. Va, que la 6 està... Les 6 és... No, les 6 no. No? No. Les 7. Sí, sí, la 6 està molt bé, tio. No, les 5, les 5 volia Les ser. 5, les 5. Bueno, Per què, bueno. per Faig què auto. partits Vale, gràcies. com Aliança Catalana, Catalunya o Vox a Espanya, segons les enquestes, està pujant tant entre els joves? 2 minuts màxim, després de... Ja, ara sí, rellotge, ja. Posa el... No, ja m'ho conec jo. No, No, patiu. Isaac primer i... Ara jo primer. Avui Isaac. Ara comencem d'esquerres, doncs. Esquerra dreta. Vale. No, doncs jo crec que és precisament per la falta de respostes clares d'altres alternatives. Com a resum, és normal que si hi han totes unes necessitats i unes inquietuds per part del jovent, per exemple, jo crec la cosa de l'habitatge és el més clar de tot i una certa inestabilitat, un cert falta d'horitzó, d'això se'n vagin a uns extrems ideològics, no? I per tant a discursos que són molt fàcils d'entendre i això s'ha de reconèixer amb aquestes opcions que deies que connecta amb una part d'aquesta joventut i no només joventut, per cert, i per tant això ha d'alertar, crec que ho dèiem també en l'altre podcast, els partits polítics que el que han de fer és espavilar en això, no? Bernat? Per què creus que ha pujat? Perquè donem solucions reals, solucions factibles i solucions completament raonables als problemes que té Catalunya. Parla de l'habitatge. L'habitatge és el primer principal problema de Catalunya, evidentment, però és que tot l'habitatge social que es construeix se'n va a persones que són de fora. Bé, Ah, sí? l'habitatge social de Catalunya hauria d'anar destinat als joves de Catalunya. Però qui ho ha dit que se'n van tots els de fora? Perdó. Rèplica. Perdó. No, però vull dir, al final... No, però vull dir que Al final Vinga, ho diu i ja està, Al i final no és veritat, al final estem incloent una quantitat de persones que es beneficien d'un estat del benestar que hauria d'estar beneficiant els joves, que nosaltres volem aturar, volem posar punt i final a aquesta desavantatge per davant de moltes persones als joves de Catalunya i crec que els joves, finalment, i gràcies a Déu, senten recolzats per una persona com la Sílvia al Parlament o com un partit polític com Aliança Catalana que els hi diu les coses que faran sense embuts, sense pèls a la llengua i de manera real. Vale, a mi rèplica. m'agrada que et puc fotre A mi, va, digues. que ja ha passat un parell de cops que quan ell explica tu fas un badall. No sé si és... Jo? Sí. Potser no me n'he donat prou, perquè estic estipat, cansat, no és per res. És broma, home. No és per res, no és per res. Jo Cabron, ja em crec que tirava. està més d'acord. Ja em tirava. No, bueno, és perquè és avorrit segurament, però no és broma. Però has dit 3 conceptes que es diu dona solucions reals, factibles i no sé pas què més has dit. Alguna animalada d'aquestes. És que no ho tinc apuntat. Vull dir, Però vull dir que ha dit 3 adjectius que precisament i després has explicat que els pisos de protecció oficial se'n van per les persones nouvingudes, ja em portaràs les dades on són aquestes, i abans ja t'he dit quin era el pes de contribució que hi ha a la Seguretat Social o això, o els ajuts al PIRMI que tenen, o això, les persones en relació a la immigració. Et convido a buscar les dades i veuràs que això no... Sí, això està claríssim. És claríssim que això no té relació directa i per tant això és una mentida que s'ha de combatre. Per mi és més que saben
de sobres que, com per exemple, el control del flux migratori no tenen les competències per fer-lo. Ja poden anar cantant missa, diguem, no? Per tant, mentre no siguem un estat, llavors diuen solucions, tal, bueno. I llavors... Això és mentida. Vaja. És a dir, les competències en immigració sí que les té l'estat espanyol, però la Generalitat de Catalunya pot afavorir o pot desfavorir molt més a la immigració els retorns, això que voleu dir que feu, no ho podeu fer, ja està. Remigració. Això no es pot... Llavors, estan utilitzant i espantant amb un discurs, com deia, molt fàcil d'entrar, i aquest és el repte que tenen les forces polítiques de tradició democràtica per poder rebatre això. Ara estic llegint un llibre, per cert. Però Isaac, jo et recordo que el nostre... Allà amb el llibre? M'ha interessat. Que es diu al final algun dia tothom hi haurà estat en contra. I és sobre el tema de Gaza i tal, perquè que segur que deu ser una mentida també, no? Això de Gaza, però vull dir que explica en el llibre que hi ha posicions, igual que va passar amb el Tercer Reich i totes aquestes coses, que hi ha un determinat moment que la gent, com us agrada funcionar, doncs va donar suport a un moviment, però que després no, ara he utilitzat el teu llenguatge, i que al final tothom hi estava en contra del que passava allà, no? Doncs i això passa en diferents moments de la història, no? I això ho deia perquè s'utilitzen uns arguments molt fàcils que es poden ser titllats de populistes i que, repeteixo, felicitats, diguem, felicitats perquè és una estratègia de màrqueting interessant per captar en un moment d'incertesa que puguin tenir sobretot joves en el nostre país. I repeteixo, que és un element d'esperonar els altres partits a donar sortides i eines a parlar d'habitatge, a parlar de treball, a parlar de sistemes realment que puguin redistribuir la riquesa, que puguin donar sortides a aquest col·lectiu. Però Isaac, no? però estem d'acord en que a nosaltres se'ns ha situat en una condició, en una situació d'espectadors absoluts sobre un procés migratori de substitució demogràfica i de creixement de població. Digueu... Quan dius a nosaltres, qui vols dir? A Catalunya, tant si estàs a favor com si estàs en contra, ens ha situat en un punt de gairebé no retorn, en la situació de que estem creixent per damunt de les nostres possibilitats amb uns serveis públics a punt de rebentar per tot arreu. Doncs per què no posem eines a poder... Però per què hem de seguir creixent de població si ningú ens ho ha demanat? No, això seria un altre tema, perquè n'hi ha que sí que volen que segueixin creixent la població perquè amb determinades feines els demanen aquestes persones. Això qui ho diu Aliança? No, això ho dic jo. Ah, val. No, Aliança no sé què diu gaire. He escoltat, Aliança sí que vol que creixi la població. No, Aliança no ho sé. No, a mi... de fet, també algun dia podríem parlar de les teories del decreixement, si podem parlar de les teories que vulguis. Si la principal teoria del decreixement es diu remigració i que tothom als seus països i de tots, no? Però vull dir, al final, hòstia, Catalunya passa de 6 a 8, de 8 a 10 i nosaltres ens hem de sentir com a espectadors a casa nostra d'un procés de substitució d'allà on vivien catalans, ara viuen estrangers. Per tant, a mi això el que ningú m'ho ha demanat. Ja d'entrada aquesta expressió és fals, perquè què vols dir allà on vivien catalans? Allà on vivien catalans ara viuen estrangers. Catalunya és fruit de processos migratoris. Abans a les coves hi vivien ibers i ara hi vivien catalans. Doncs efectivament, sí. Al final aquest no s'aguanta per enlloc. No, clar que no s'aguanta per enlloc el que acabes de dir. Nosaltres hem creat un estat del benestar, contribuït que possiblement molts de vosaltres el que esteu fent és intentar afeblir els serveis públics. De fet, abans tu l'has dit, ja parlant de mitjans i tot, deus tenir mútua, segur, perquè no tinc mútua. Doncs ja és estrany, perquè no et deus fiar pas de la sanitat pública. No tinc mútua. Però no te'n fies de la sanitat pública, perquè està plena d'immigrants. Que estigui plena d'immigrants que estiguin endarrerint les llistes d'espera dels nostres avis i de les persones que necessiten intervenció quirúrgica, no vol dir que me'n fi dels millors metges, dels millors infermers que formem a Catalunya i exportem a tota Europa, perquè aquí mentrestant importem a persones de Sud-amèrica que no són capaces ni d'atendre'ns amb la nostra llengua. I TV3 molt malament, perquè és viaixat. No canviem de tema, perquè és un tema molt interessant el de la sanitat, donant per fet que jo tenia una mútua perquè no em refiava de la sanitat pública, quan et dic que la sanitat pública, els professionals de la sanitat pública són dels millors que hi ha al món. La tendència de les posicions polítiques com de les quals defenses tu, és la de l'afebliment dels serveis públics. Precisament, tu abans has comentat amb els temes dels partits polítics i dels mitjans de comunicació. Jo vull un enfortiment de l'estat del benestar, però que se'n beneficin els catalans. No persones que no tenen ni un dia cotitzat i que només pel fet de trepitjar Catalunya tinguin la condició de catalans, perquè néixer un estable no et fa cavall,
i això t'ho dic així. Néixer un estable no et Per fa tant, cavalls. néixer a Catalunya tampoc et fa català. Jo vull que els beneficiaris de Fins i l'estat tot del pot ser que no benestar... hagis nascut a Catalunya, no passa res. No passa res. Jo vull que els beneficiaris de l'estat del benestar català, que tantes generacions enrere s'han partit la cara per construir, no se'n beneficien persones de fora. Però Vull tu- que se'n beneficien els catalans. Bueno, estem en el mateix d'abans què vol dir persones de fora, què vol dir Què és nouvingut, una què persona vol de dir... fora? No sé, jo m'ho has de dir tu, perquè a mi Què és una persona són de fora? catalans les persones que vulguin estar vulguin ser aquí i nosaltres tenim el deure i l'obligació de propiciar jo crec que sí, unes bones condicions i per això penso que cal una redistribució de la riquesa, com deia abans, i abordar aquest tema directament. I després també hem d'anar a l'origen, com dèiem abans, per què han de venir, per què venen les màfies que hi ha al darrere, les vies segures que dèiem abans, que m'ha vingut al cap abans, és tot una altra temàtica, i parlar dels problemes reals de la gent sense fer bolos d'altres. No? Parlem d'habitatge, parlem de tot això que cal, parlem d'educació, parlem de sanitat, parlem dels mitjans públics, parlem dels mitjans en general, parlem de treball, parlem de les condicions laborals, parlem dels drets dels treballadors, parlem de les obligacions dels treballadors també i dels empresaris, i parlem dels sindicats i de com funcionen els sindicats, parlem de tot això, de temes que poden interessar. Perdó. 30 segons, i vols afegir alguna cosa? Catalunya només té l'obligació i el deure de ser la casa i l'espai segur dels catalans. No tenim cap mena de necessitat en ser l'ONG del món. Cap ni una. Ningú ha demanat, ningú vol ser una ONG. Si Catalunya s'ha de governar o s'ha de A mi portar... aquesta deshumanització em fa bastanta basarda. Si Catalunya ha de ser una ONG, que pugin al poder partits que vulguin ser una ONG, però Catalunya, en mans d'un partit com Aliança Catalana, no serà l'ONG del món i es favorirà i s'afavorirà a les persones... El Jan s'està ficant nerviós. No, perquè estic... Està a l'alerta. No, però vull dir que és Isaac, bastant greu també estigmatitzar les ONGs com si fos una cosa que l'haguéssim de menys tenir. Perdona, quin problema hi ha amb les ONGs? A mi les ONGs, com del seu propi nom diu, organitzacions no governamentals, que facin el que bonament els hi plagui, sense rebre un euro. La deshumanització de les persones del món, a mi em sembla un greu, un agreujant important, però bé, en tot cas, escolta'm... Vale. Hem entès els dos punts de vista. Sí. Anem a una altra pregunta? La 6, jo La 6? Sí. S'ha tocat una mica. No, però aquesta no. Aquesta que sigui ràpida. Vale. La 6 és, aniríeu junts a fer un viatge al Marroc? No és aquesta. No és aquesta. Jo sí que hi aniria, per què no? Sí, no, Jo anar-hi al Marroc em costaria. Que no et caic bé o què? No, amb tu sí, podem anar als Estats Units. No, ja ho entenc, vol anar als Estats Units, Israel. a la millor no ens deixen Podem anar a entrar. Israel. També m'agradaria anar-hi, veus? Sí. No hi he estat al Marroc. Però, Aquesta l'ha apuntat el No hi he Jan, vull dir, estat, passem. Va, podrien pactar Esquerra i Aliança Catalana amb la fi d'una Catalunya independent? No. Sí. Uy, aquí hay... ¿Qué ha pasado aquí? Jo vull que... Becarios. Polémica. Necesitamos bar. No, molt fàcil. Amb la fi d'un... Però això és la meva opinió, I no penseu que si us ajuntéssiu els d'Esquerra, els d'Aliança Catalana, els de Junts, que segurament són poder les tres forces... No, però és que Esquerra Republicana prefereix... O sigui, la pregunta podria ser el diferent, i no dic per l'Isaac, però... que seria, llavors... Esquerra Republicana s'ajuntaria abans amb els socialistes per continuar sent una colònia espanyola que amb Aliança Catalana per restituir l'estat independent. Jo sí. Ara, Esquerra Republicana no ho sé, No ho però sé, jo està sí. clar, vull dir, per Jo això estem com estem. Sí. No tinc cap problema en reconèixer-ho, això, perquè allò de perquè, repeteixo, la deshumanització de les persones, al final Catalunya és un país de persones per les persones i fer-ho a qualsevol preu no. Però I llavors, per tant, a mi... vosaltres... Bueno, està clar que al final la solució... També és molt utòpic això que diem, perquè No, d'entrada no és gens utòpic, la suma... perquè la CUP es va juntar amb Junts per Catalunya, amb Junts pel Sí... És que no té res a veure la CUP amb Aliança Catalana. Bueno, és que des del meu punt de vista... Ni Junts amb Aliança Catalana. O sigui, aquí ens hem de sentar a vegades tots i veure les coses des d'un punt de vista diferent i fer la foto gran i panoràmica i dir, escolta, és que el que pensa la CUP de mi, ho penso jo d'ells. La gran diferència és que jo no els aniré... Home, i tant. Ja t'ho asseguro que sí. La diferència és que no els aniré a rebentar paradetes, no els aniré a fer pintades a la porta de casa i, hipotèticament, en el cas de proclamar l'estat català, seria capaç de sentar-me amb algú de la CUP per després ja discutir quin model de país volem. Però per plantar cara a la República Francesa i al Regne d'Espanya, a mi m'hi trobaran, amb tu o amb qualsevol independentista. Jo saps què passa? Que per mi hi ha una frase molt interessant que diu tolerància zero amb els intolerants.
I per tant, per mi, en un sistema democràtic, opcions... La CUP és extremadament intolerant. Com Aliança Catalana, possiblement haurien de ser il·legalitzades, com Vox, en aquest cas, i per tant, això és un tema que s'hauria de tractar. Els poses al mateix sac, Aliança Catalana i Vox? El què? Els poses al mateix sac? Jo? Sí, claríssimament. Ara faig jo la següent. Intolerància als intolerants. Sí. Estem a favor que a Catalunya acollim, posem mesquites, celebrem el Sant Joan sense halal a una cultura que és intolerant a que la dona pugui anar en biquini a la piscina o sense vel al cap? És que això no és veritat, perquè No. el que... No és veritat. He abierto el cajón de mierda. És mentida. El que sí que és veritat és que hi ha interpretacions o posades a la pràctica de diferents religions, també a la tradició catòlica que tenim nosaltres, extremes, que són realment lamentables. També la religió musulmana. I això, però clar, posant en entredit tota la cultura perquè hi hagi unes pràctiques religioses nocives, crec que és una injustícia. Però és que l'islam és una esmena a la totalitat de les pràctiques... No, l'islam no. L'aplicació d'una determinada forma de l'islamisme. No. Jo crec que sí. Sí. Però és que això és una cosa objectiva. No. És a dir, des del punt de vista que les dones són obligades a dur el cabell tapat per no provocar la seva possible violació és de primer de feminisme que tant promoveu i que tant esteu contents d'haver-ho aconseguit. No, i orgullosament sí, em sembla genial. Això. O sigui, a mi em sembla genial que seguir aconseguit. No, però és que estàs dient una mentida. Ah, sí? Estàs dient una mentida, sí, perquè hi ha moltes dones que porten el vel també per voluntat pròpia. I llavors ja està. Que n'hi hagi que les porten obligatòriament, aquesta és el que jo denuncio, que és que la interpretació d'una aplicació d'una religió sigui... Hi havia dones que es quedaven sense follar fins abans del matrimoni, per voluntat pròpia també, però perquè això són construccions basades en el xantatge... El Jan no creu en l'islam i també... Però era el cristianisme. Parlava del cristianisme, però vull dir, al cap i la fi vinc a dir que... A Prats va anar bé? Evasió, evasió. Però vull dir, tio, al final, que tu et fotis el vel islàmic quan et ve la primera regla, ho fas voluntàriament, evidentment, basada en una construcció social, sigui islamisme, sigui cristianisme, sigui hinduisme, sigui no sé què, sigui qualsevol de les religions que sigui, la seva interpretació extrema, a mi em provoquen repelús. Totes les religions, igual que els que fan anar per obligació, amb burkini o amb no sé quines coses, que sigui per obligació, que la facin anar amb vel per obligació, que la facin... Tot això jo estic en contra, en això queda clar. Doncs el carnet d'Aliança Catalana. No, que el faci... Perquè el que t'he dit jo, a diferència del que deies tu, és que n'hi ha que ho porten per voluntat pròpia. Basada en el xantatge i en la coacció. No. Des de petits. Que no. Bueno. No, et convido... perquè no voldràs venir al Marroc a veure-ho. No, al Marroc... Però vull dir que ho podrem veure amb catalanes... Al Marroc poden fer el que amb catalanes que tenen... que militen en la religió musulmana i que porten vel per voluntat pròpia sense ser coaccionades. Ja te'n portaré. Una de les quals és diputada al Parlament de Catalunya, per cert. Per tant, també representa... És una vergonya que hi hagi un vel islàmic al Parlament de Catalunya, però de totes formes, arribar... A mi m'enorgulleix, per cert. No, està clar, però arribar és un element de misogínia, però arribar a la conclusió que està bé tolerar que les dones i els homes entrin per portes diferents a l'hora de resar o que tinguem a les dones tancades en gàbies a Lleida, al camp de futbol de Lleida, a l'hora de resar la fi del Ramadà, això és real, es pot buscar. En contra. Bueno, evidentment, però és que és el pa de cada dia de l'islam a casa nostra. Catalunya és la comunitat autònoma... És la interpretació extremista d'algunes de les religions, igual que pot passar amb la catòlica. Fins fa 2 dies jo anava a acompanyar la meva àvia a missa i els homes seien a l'esquerra i les dones a la dreta. Fins fa 2 dies, i gràcies a Déu crec que hem evolucionat i que el catolicisme no està en el mateix punt que l'islam a nivell perquè, de societat. De fet, en molts països de tradició islàmica estan portant extremismes molt greus. Catalunya? No, països de tradició islàmica. Catalunya? Sí, perquè ens estem tornant en un país de tradició islàmica al moment que nosaltres estem intentant... Home, i tant, estem canviant tota la nostra cultura, la nostra tradició i la nostra manera d'entendre... Això són els discursos fàcils, barats, que diuen... Hi ha halal a les escoles? No sé, però... No havíem arribat al consens social que les escoles havien de ser laiques? Sí. I que havíem d'eliminar la religió de les escoles? Sí. Per què tenim menús halal? No, ho desconec que hi hagi menús halal a les escoles. Hi ha menús halal. Però tampoc no em sembla malament. Vull dir que hi hagi carnisseries halal... Bueno, doncs... I què passa que hi hagi carnisseries halal? Jo estic parlant de menús halal a les escoles que les teves posicions dels socialistes, d'Esquerra Republicana, de la CUP, havíem arribat a un consens bastant ampli. Però què et sembla malament? Els que fan, jo què sé, el Ramadà, et sembla malament?
a mi que facin el ramat a casa seva, però que l'escola no hagi de tenir absolutament res a veure. I més basant-nos en la nostra tradició mediterrània i a més a Catalunya, on el porc és absolutament plat del dia. Però quin problema hi ha en que no mengin porc? Que no mengi porc, però no mengin porc, ja està, no? el menú halal, aquell dia menjar a casa. Respecte, no? Aquells dies menjar a casa. Bueno, a mi em sembla que en un àmbit de tolerància no passa res. Bueno, clar, però... Per què aquesta... Però després les nenes... No sé si heu sigut algú d'aquí monitors de colònies. Jo he tingut la gran sort de ser monitor de colònies durant 2 anys a una casa de colònies i es comença pel menú halal i s'acaba amb que només poden venir els nens a pernoctar a la casa de colònies perquè les germanes de la mateixa aula i de la mateixa edat s'han de quedar a casa perquè, clar, són dones, no poden venir de colònies. Molt malament. Bueno, però és que això passa. Em sembla genial que et sembli molt malament, Isaac, però és que és el que està passant, és la negació de la realitat que en pro del multiculturalisme i de... Si vols t'ho torno a explicar poquet a poquet. El que estic en contra és de la interpretació extremista o la utilització extremista de qualsevol de les religions, sigui quina sigui la religió. La interpretació més light de l'islam a casa nostra ja és i xoca frontalment amb els nostres valors i amb els nostres consensos socials. Jo crec que no és veritat, però bueno. En tot cas, nosaltres el que hem de vetllar és que puguin exercir les seves creences, els catòlics, els que vulguin, la creença que tinguin, de forma respectuosa i tolerant amb el seu entorn. Jo crec que és un deure de tots, crec que és una obligació de tots estar completament en contra de la islamització a Catalunya i de la promulgació de l'islam a casa nostra. Però és que això de la islamització de Catalunya és un altre d'aquests eslògans molt fàcils d'interpretar i de dir i que no volen dir res. Però bueno. Estem debatint, aviam. No, perfecte. Jo no crec. No, però ara fem la següent pregunta. Què et sembla? Et sembla bé? Penso que ha quedat bastant clar. Al final és normal que no arribem a que l'Isaac digui hòstia, veus? Pues sí. O tu diguis, hòstia, pues sí. Us recordo que hi ha el punt de... Però un punt òptim han arribat que els dos, la religió a portades extrems, sí que heu arribat aquí, no? Sí, igual que les teves ideres. Només portat al mínim però bueno, sí, que clar, per això... motiu de confrontació. És que això, vull dir, és barat. Però també està bé, perquè si tots fóssim iguals i passéssim de la mateixa forma, també estaria... Bueno, però és allò tan... Has dit... És que tu tens una germana o un germà? Germà. Vale, bueno, és que anava a fer l'exemple amb ell, però és allò que tingui una parella musulmana... Oi? Bueno, l'hauria de conèixer primer de tot, també. Ja, però vull dir d'entrada, o tu tens germans, no? Jo penso que... Si tens el meu cunyat, hòstia, és musulmà, no? El meu cunyat o la meva cunyada, no sé, m'és igual. Si és musulmà practicant, evidentment. Mal rotllo, eh? Evidentment que mal rotllo. Jo no toleraria que la meva germana li tapessin el cap en pro d'una religió. Vale. I si resulta que el nòvio de la teva germana... Si resulta que el nòvio de la teva germana és el Lamine Yamal... Si el Lamine Yamal li fa tapar el cap a la Nicki Nicole... Si el Lamine Yamal li fa tapar el cap, ja pot ser el Lamine Yamal, pot ser qui sigui. A mi el nom m'és igual. Sí, però enteneu un altre cop la doble vara de mesurar? És exactament la mateixa. No hi ha doble vara. Estàs dient tu que hi ha doble vara. Això sí que és veritat. Que quedi clar, si el germà de la meva germana, musulmà, és el Lamine Yamal o el Mohamed de Manresa, per mi serà un problema. Si és practicant i vol inculcar l'islam a la meva germana. Clar, però vull dir, aquesta fòbia a l'islam, quan al final el problema és de la interpretació extremista de totes les religions i només focalitzar en l'islam és una estratègia de discurs barat que s'ha de tenir en compte, però que no porta absolutament enlloc. I com deia... Estàs tirant pilotes fora de manera important, No digui ni com vulguis, però vull dir que al final és això, jo ho penso i ho crec així, perquè repeteixo un altre cop que el problema no és la religió, sinó la interpretació extremista de cadascuna d'elles, totes. Des d'aquí també fem un salut a Lamine Yamal, que d'aquí poc també vindrà al podcast. Gràcies. Jo prefereixo que vingui el seu pare. També. El Hasselhard. El Hasselhard. Hasselhard. Bueno. Si voleu fer la pregunta, no. No, la 10. Ara sí que ja obrim el això és una frase... Però és que tornem a dir... No, aquesta també l'hem fet, aquesta l'hem fet. I què passa? Podeu dir-ho, No, perquè és el del discurs populista, això ja ho hem dit. Jo faria preguntes ràpides, ja, No, jo faria quin és el principal problema de la política de Catalunya. Ja l'has dit. Ja l'hem dit, per exemple. Heu relacionat molt ràpidament l'Aliança Catalana amb discurs populista. No, és que ho vas dir tu. Hem copiat la teva frase. Tal qual. I d'això, però ja ho hem dit. Tornaríem a lo mateix. És que jo crec que podríem parlar hores i... Bueno, podrien parlar ells. No, això ja ha passat de moda. Ja es va enfonsar. Ja està. Última pregunta. És una ONG, no? Vaya mierda.
Tant de bo fos una ONG, així no li hauria costat €1 cap espanyol. I quin problema tens que els espanyols s'ho gastin? Tu ets català, no? Bueno, però va sortir a Barcelona. Ai, Déu. Imagina't. Vai, els espanyols. A mi, com que no m'agrada el mar, només em banyo fins als genolls, no hi anirem. Jo soc Última més de pregunta, piscina, també. que aquesta crec que no l'hem comentat. I si li fessin una pregunta a cadascú? Oh, espera. Espera, ja. Quan, això no ho hem dit. Estaríeu, no ens, hem dit que no... Portem 1 hora i 12, anem bé. Ah, sí, falten 15 minuts Per què perquè 2000? l'Isaac- Ja m'ho explicaràs, 2000, doncs perquè Va néixer el només 2000. Jesucrist, uns que van néixer el 1000 i els que vam néixer el 2000, hem nascut No, el Jesucrist va néixer el 0, no? 0, per això. Però amb números múltiples cada 1000 anys. Pam, pam, pam. val, I no val. crec que amb Jesucrist ni res, però dic, hòstia, ja que naixem cada 1000 anys, doncs què menys que tatuar-s'ho. Va. Jo faria les preguntes ràpides i quan els hi fem, o sigui, respon Bernat, Isaac, seguits. Vale, és que l'última O Isaac pregunta era, Bernat. esteu a favor que un immigrant delinqueixi i se l'expulsi al seu país? No, aquesta no l'hem contestat. Sí o no? Sí. No. Sí? No, ja, Sí ja. o no? És que poder diu que sí. És que com... Hi ha molts Què països és un que ho fan. immigrant? Què és un immigrant? Un bon home, o una bona dona, o un bon nen, que ha vingut aquí, ha comès un delicte i se'ls ha de quedar aquí a la presó. Crec que te l'havia fet irònicament, per això. Ja, però sí. Vale. Te l'has escrit, saps? No, jo crec que així d'entrada s'hauria de pensar bé. Vale. Entre altres coses també perquè penso que una vegada vaig veure un cartell molt interessant al carrer de Sants de Barcelona quan estudiava allà que deia la presó no és la solució, és part del problema, però bueno, això seria un altre podcast també. I tu no, estàs d'acord amb bon vent i Evidentment. flotilla nova? Però és que crec que és una, Ja, és una qüestió de sentit comú. Si vens aquí a delinquir al teu país... Si vens aquí a delinquir, home, és que el problema, el tema és que les bandes organitzades, que per exemple, això existeixen, de romanesos, per exemple, que passen, no? Passen aquí, això és diferent també. No, si vens aquí, vinguis d'on vinguis a delinquir, al teu país. Això són situacions diferents. Vale. Situacions diferents. Ara Deixa'm anem fer a... un abans de començar les preguntes ràpides és quin consell donaríeu, us donaríeu mútuament, no com a persona, sinó ja parlant de, com a partit, de cap a Aliança Catalana i cap a Esquerra. Quin consell? Consell. Consell. Quin consell li donaria a ell? No com a mi com a persona, sinó cap a Aliança Catalana. Quin consell donaries, en general? O si vols O si no, a un més jove, No, fes-ne- o a ell, però un consell polític o d'ideologia. No, o si vol a canvi, quin consell donaries a un jove com el Jan, que... I per què no? Perquè no has votat mai, no tu? No, No, t'has de vale, no has dormir. votat mai. Que ara anirà a votar per les pròximes eleccions. Quin consell li donaríeu als dos? El Jan. Fem-ho així, ja està. És diferent, perquè a ell també li donaria consells, No, jo li diria, és que hi ha hagut moltes preguntes. Ja. que no Primer- m'ho primer he pensat A mi. Jo, El Jan no vol consell. un consell a Esquerra, un consell a l'Isaac, un consell... Clar, ara Com vulgueu. Un consell a l'Isaac i un consell al Bernat. Va. Vale, va. Comencem pel Bernat cap a l'Isaac. Ara sí que és el moment. Ah, no sona res? Què ha sonat ara? No, havia de sonar plats o alguna Però és que us sentiran ells igualment. cosa. Per això ja té la gràcia. Bé, no us baralleu, No. Ja no, si al final... El debat és entre el Jan. Hòsties per tothom. Jo t'aconsellaria que fes el possible per intentar que Esquerra Republicana es dissolgués. Jo sé la contestació de l'Isaac com a consell. No, jo li diria... Llegeix i esperit crític. No. Crític. No, Va dir el pot. Ser més tolerant. li aconsellaria pues, que acceptés anar amb mi al Marroc de viatge. Ja mor aquí. No ho accepto. No ho accepto. Però el meu consell seria aquest. Senyores i senyors, nens i nenes, que no hi ha nens ni nenes, només hi ha senyors i nenes. Bueno, algun nen, Sí, sempre. Amb el Jan sí que li donaria el consell De votar. llegir i tenir esperit crític, eh? Hòstia, però jo sóc el que llegeixo més dels tres, No, Si no saps ni llegir, hipotètica i confons Hipoteca. hipoteca, M'han demanat per tu, vull dir, per Clar, ells clar, també, eh? perquè no has votat mai, jo dic. Avui també, quan marxaré una mica més preocupat per ell, perquè això de les ulleres tot el rato... Però és que jo estic molt satisfet amb la meva compra. Ja, per això- I tinc esperit crític perquè per molt que em dieu això, jo me les tinc. Per això estic preocupat. Saps què vull dir, no? Sí. clar que sí, santa. Clar que sí. Cadascú és diferent, ja està. Preguntes ràpides? Preguntes ràpides. Comencem contestant d'esquerra a No, dreta. en fem o una dreta cada un que a esquerra? contestin primer. La primera, saps La què vull dir? primera, el Santa, va. Vale. Si sopes amb la Sílvia Oriols, el primer que li demanaria seria... Si sopés amb la Sílvia Oriols. Bernat, No ho sé. O sigui, es com ficaria, estàs? es ficaria nerviós. No, com Home, estàs? no. És vegetariana, tingueu en compte. Les preguntes. Les respostes. Vale, és que, però quina pregunta li donaries? Com estàs? Com estàs? I vostè? No hi soparia. No, però si sopes... Li portaria fuet i llonganissa.
Molt bé. Ah, perquè és vegetariana. Molt bé. Ja la puc. I coca amb gluten. Amb extra de Jan? No. Fora conyes. Preguntes ràpides, eh? Vale, és veritat. No, vull dir que no crec que passi mai això i no em faria res. De fet, a vegades penso en quin personatge aniries a sopar, no? Ella estaria per res a prioritat d'anar a sopar, però si m'hi trobo... Següent. Donald Trump, president de Catalunya, seria? Donald Trump, president... Hòstia, puta, saps, tio? Donald Trump, president Catalunya, seria... Ara entenc per què llegeix els llibres tan ràpid. Ara final. Som més retrasats, tio. Qui és el millor? Isaac Díaz. Tu, Jan, tu. Donald Trump, president de Catalunya, seria un desastre absolut. Donald Trump és la figura per excel·lència de l'americanisme i estic orgullosíssim que sigui president d'Amèrica i que s'hagi elegit com a president i com a líder d'aquest moviment occidental i prooccidental que hi ha, però a Catalunya que la governin els catalans. Però al podcast no vas dir... Era ell que va dir que li... No, vaig ser jo, em sembla. Ah, vale. Em pensava que era un altre podcast que t'agradava el Donald Trump. Ai, m'encanta Donald Ah, vale. Trump. Va dir que era el seu referent sí, polític. Sí, Vull dir, és el que meu li vam referent demanar. polític, Això. m'encanta Donald Trump, Vale. però a Catalunya que la governin els catalans. Està bé. Però seria català el Donald Trump o no? Sí. Ah, no, això seria diferent, No, eh? un Donald Trump català, en plan, que hagués nascut a Prats de Lluçanès. Sí, seria el Dani Trompetes, diria. Aleshores seria el millor que li podria passar a Catalunya. Aquí anàvem. Després de molts anys de govern de Silvio Oriols. Molt bé. I ara tu, Ara Isaac. el Dani Trompetes... N'hi haurà alguna pregunta que sigui amable? Diguem? Sí. Vale. No, a mi ni per res és el meu referent i penso que és molt nociu. Per què li vas tocant al cap? Ja, no sé, però m'està agradant, M'ha Jan. agradat molt la broma, saps? I llavors per recompensar. Fa molt temps que no el toquen. A mi no, S'està ficant tonto. No, està tu bé. no? Hauríem d'anar parant. Trobo que està bé la gent carinyosa, cosa que no és el Trump. I per tant, a mi crec que la deshumanització de tot plegat és un molt flac favor a la humanitat. Molt bé. A Catalunya sobre... Població. Intolerància. Molt bé. Ara Per per mi. l'islam ho dius? T'has deixat això. També. No l'ha fet? Ja ho hem fet. Vale. No, jo ho tornaria a fer, Bueno, sí, fem-les, sí. Aliança Catalana i Esquerra coincideixen en... En què són partits polítics. I per mi no hauria de ser ni això, diguem. Però no ho sé. No ho sap. Independentisme. No, però perquè nosaltres som independentistes. Clar, Esquerra no. No, Esquerra pacteu amb els Sí, no? espanyols. Sí, però bueno, ara estava fent Ah, el joc. vale. Pues independentistes. Estàs lent avui, eh? Estic lent. O sigui, coincideixen en... Isaac? No se m'acut. No se t'acut. No se li ha hagut. En blanc. Vota en blanc. Aquesta sí, Jan, eh? A Catalunya falta... Ara l'Isaac, poder? Sí, Isaac. primer? Poder. A Catalunya falta una bona política d'habitatge. Patriotisme. Diferents. El Bukele és... El millor president de Centre-Sud-amèrica. No tinc prou informació. Vale. Jan, tio. El Jan buscant-lo. És que anàvem a buscar la següent pregunta i veig el Jan. Bukele. Hòstia puta, fica el Jan, drive. sisplau. Sí. Em toca a mi, no? Sí, tu mateix. Del Bernat, ara és teva, del Bernat m'agrada. Del Bernat m'agrada. Té els ulls macos. Ho sabia. O sigui, Per això tancava els ulls, una mica així. Per què, que t'ho diuen molt? No, perquè era la fàcil. Per tant t'ho diuen molt. Era, de l'Isaac m'agrada que... Home, la seva trajectòria política. Has pensat que anaves a dir els seus llavis. La seva trajectòria política. Seràs burro. Ja està. Senyores i senyors, fins aquí el debat. Òbviament sabíem que no arribaríem al cap d'això, però és perquè vas venir tu, molt interessant, vas venir tu, molt interessant. Bueno, bàsicament perquè els seus dos podcasts han sigut els que han tingut més repercussió. Què votareu? Jo anava a dir, quan hem parlat abans dels joves, de quina manera Aliança Catalana... com era la pregunta? Ja no me'n recordo, però... És a dir, jo parlant amb els meus amics i colla més extensa, sí que diuen que Aliança Catalana és com que els persuadeixen, en certa manera, ja sigui perquè potser creuen el que dieu o perquè se'ls desperta alguna cosa o que sigui, i gent que d'esquerra, segurament de famílies d'esquerres, que aquí Porreig, no sé, la majoria com la meva, o això, n'hi ha bastantes,
molt diverses, però potser sí que, com vam parlar aquell dia, sí que van creure que no va ser prou eficaç, digue-li, en el seu moment, saps? Per tant, jo penso que els joves a vegades els hi fa, estic d'acord, esperit crític i llegir, com el Jan, però tal com saber votar amb tot el pes que hi ha realment, amb el vot, no ho sé. Podríem... I què creieu del vot en blanc? Els dos. Sí? Tu què votaràs? Tu què votaràs? Tu ja saps la meva resposta. Sí. Em caus molt bé, però... No, sí, però... Va, que ho treus. Però a mi em tira més... Vox, en sèrio? No, Vox no, però l'Aliança Catalana m'agrada més. Ui, Jan. I ho diu aquí obertament. Bueno, és que si m'ho preguntes... Jo penso... Però una cosa, si ara digués votar Esquerra Republicana, segurament, si els tres hi hagués un consens aquí de que volguéssiu votar Esquerra Republicana, absolutament, no tindríeu aquesta por, aquest... No, ara vaig. Jo he votat la CUP, he votat Junts, he votat Esquerra, per tant, qui falta? Ara, pròximes. O quina edat tens, tu? Jo 25. És veritat, sembles més jove. Clar, gràcies. Jo també he fet una No, trajectòria Catalunya penso que està en un partit de futbol on tenim molt potencial, tenim molts bons jugadors, però el partit està encallat 0-0 i falta un revulsiu allà al minut 69. Aquest minut que t'agrada tant. Pues algun que encara no ha aixafat el camp. Per tant... No, però això, si us heu fixat, jo he dit que el que falta per persones com vosaltres és que els partits que sonen a tradicionals i que això ho utilitza molt bé amb nous moviments, doncs amb discursos fàcils, doncs, puguin enamorar i puguin... Ara bé, d'aquí un temps... Ara bé, què vol dir? Tothom hi haurà estat en contra. No, ara en sèrio. I això no creieu que són cicles, també? Pot ser? Que ara vingui aquest, llavors torni a passar a Esquerra... Penseu que Ciutadans va guanyar unes eleccions al Parlament de Catalunya i ara no existeix. Ciudadagramos. Ah, sí, veritat. Sí. Donem per acabat el podcast, què us sembla? Has de marxar, tu, em sembla? Les preguntes finals no les fem. No, perquè és per un. Ja, no passa res, avui és un episodi especial. No va fer ell. Però m'ha passat molt bé. I... Què? Quina era la pregunta? Te'n recordes de la pregunta que ens vas fer? És a dir, cada episodi, te'n recordes que et fèiem la pregunta de la casa i la pregunta que deixàveu per l'anterior convidat. És igual, però va ser, precisament l'Isaac va ser l'últim podcast que vam fer. I I què vaig fer, jo? No, que al final et dèiem, digues una pregunta pel següent convidat. No me'n recordo. I no sé quina era. No ho sabem. No ho sabem, no? No, perquè... Vols dir que va passar això perquè va venir la intromissió Ja, del no allà. El revulsiu que parlava. El revulsiu que parlàvem. Allò seria un revulsiu de veritat. Sí. Moltes gràcies als dos per Gràcies a venir. vosaltres, Gràcies a vosaltres. Penso que ha estat entretingut. No direm que ha sigut el guanyador, que No, és que no. Fiquin als Per comentaris. mi no n'hi ha hagut. No, clar que n'hi ha hagut. Bueno, sí, però... Sí, que ho posin als comentaris. No, jo... La pregunta de la casa era, us poseu d'acord qui ha guanyat? Era la pregunta de la casa. No. No, jo penso que aquest debat, si un nano mira TikTok i tota l'estona està consumint TikToks de l'Aliança Catalana, només li pariran el més TikToks, però en canvi, si un d'esquerra tota l'estona esquerra, no veurà altres visions. I si algun nano, ni que sigui un, ha vist aquest podcast, i avui ha vist el mix, cadascú defensant-se, i té una idea més clara, doncs crec que haurà contribuït a millor. Penso que hem triomfat sí. i és el nostre regal de Nadal. I guanyarem més vots nosaltres. I us enviarem una postal des de Marroc. Sort que no. Bueno, des de Manresa. Us podeu donar la mà? Més o Així? menys. Què us sembla? Més o menys. I fins aquí el podcast d'avui. El xiulet final? Xiulet final! Aquest xiulet va o no? Visca Catalunya!